Bones a tothom. En aquesta ocasió us parlaré d'un joc també d'aquests coneguts, del Mercat de Vir, que és l'Escalera Encantada, ¿vale? L'Escala Embruixada, que també el teniu en català. És un joc molt famós que fa ja la tira d'anys que funciona molt bé les activitats que fem, és molt familiar, ¿vale? Que teniu una mica l'explicació del joc a darrere, i és molt fàcil, us ho explicaré, i també farem una proposta d'adaptar-lo per poder-ho jugar a casa aquests dies. Llavors tenim un taulell, això és així de forma quadrada, però podreu fer de qualsevol manera, on es representa una escala que té un inici, que és aquest d'aquí, i en aquest cas una escala que l'ha fet format quadrat, que podeu fer rodó, de carro, el que vulgueu, val? Amb uns 23-24 escalons, crec que tenia, podeu fer-la encara més llarga, si voleu. També es tenia una superfície, allò que dèiem, fuig a 4 o dos fuig a 3, dibuixar una escala que es vegi ben bé les ombres dels escalons per saber les caselles que té, o simplement aprofitar taulells que tinguin les seleccions fetes de diferents nivells. I poden jugar quatre personatges, també ho podríeu adoptar i fer a més, a 5 o 6. No? Quins materials necessitaríem? Els quatre personatges són de quatre colors diferents, per diferenciar, o podríeu fer-los amb característiques diferents cada un, que cadascú sàpiga quin color és. Un dau de 6, ben normal, simplement, que té 1, 2, 3 i 4 els valors normal, i el que seria 5 i 6, i té dibuixat dos fantasmes. És l'únic que hauríeu d'adaptar. Si el 5 i el 6 sabeu que són fantasmes, o li poseu dos domenys blancs o li poseu dos símbols que identifiquin els dos cares del dau que no són normals, ja tindríeu el dau necessari. I llavors, en aquest cas, fa servir quatre fantasmes, que l'encarregat del fantasma el que té la gràcia és que queda a sobre del jugador, té un imant a sota i queda atrapat. Com que això no ho tenim i no cal fer-ho tan sofisticat, el que podem fer per tenir d'alternativa als fantasmes són o agafar eines, per exemple, en aquest cas tenia coblets que són del mateix color, de color blau, per poder tapar els nostres jugadors. En aquest cas no tindran l'imant, però faran del mateix servei. O aprofitar el material que tenim a casa, ja que tothom ha anat a comprar paper de vàter aquests dies, doncs mira, graves aquí un paper de vàter i ja tens també els teus fantasmes personalitzats per moure sobre del taulell. Te passa com que no es noti la diferència entre cada cap de fantasma, que és molt bàsic en aquest joc, i així pots tapar, doncs mira, en aquest cas el jugador podria ser un tap de suro i amb això el podries tapar. O una altra opció de jugadors, doncs el que dèiem, tap, posa el document del teu color i amb aquest el vas tapant. Llavors, com funciona el joc? Molt fàcil. Tenim una sortida, aquí col·loquem els 4 jugadors que juguen, o 5 o 6, els que vulguin jugar, i tiren el dau. Si el dau surt un número 4, doncs 1, 2, 3, 4, avança 4 escalons. Si un altre jugador també tira un 4, es posa al costat, cap problema. Tothom va avançant, va tirant un 2, un 4, va avançant. Tant punt surti el símbol del fantasma, el que hem de fer és agafar un d'aquests fantasmes, o fem servir el nostre superfantasma ecològic, i tapem la nostra fitxa o la que vulguem. Podem tapar qualsevol color dels que juguen. Llavors, a partir d'aquí comença el joc, que és en recordar-se'n de qui ets tu a sota del fantasma que t'atapa. Quan torni a sortir fantasma, tornarem a tapar amb un altre d'aquests cubiletres així, un altre fantasma, ja en tindrem dos. Després 3 i després 4. Quan tots els jugadors estiguin tapats, si surt un número normal, tu ja saps qui ets, doncs si ets aquest vermell i està tapat, avançarà 1, 2, 3, 4, i aniràs avançant per guanyar el joc, l'objectiu és arribar al final. Què passa si torna a sortir fantasma quan tots estan tapats? Comença el joc, que és el trailer, no? Has de canviar de posició a dos. Si tu vas perdent, voldràs posar-te primer i posar l'últim, doncs, el que anava davant de tot. I vas començant a moure els jugadors. Si tu vas últim, doncs et posaràs primer per intentar guanyar la partida. Si tu ja anaves primer, doncs canvies la posició d'altres dos jugadors. Això sempre que surti el fantasma i quan ja hi hagin tots els fantasmes, diguéssim, col·locats a sobre el taulell. Val? Fins que no, doncs haurem d'anar tapant els jugadors que hi hagin. Com que això s'haurà anat movent, la gràcia del joc és que vas avançant al final, has d'entrar a l'última casella i descobrir, val? En aquest cas, en aquest anir avançant, i podem descobrir bé qui és el jugador, aixeques, i en aquest cas ha sigut el vermell, que pot ser que siguis tu mateix, o com que hi ha hagut tants canvis, hagis fet guanyar el jugador d'un altre color. És una mica la gràcia del joc de l'Escalera Embruixada, i us animo que us el fabriqueu i pugueu jugar aquests dies a casa. Vinga, vagi bé, adeu!